Com explicar al meu avi que els Reis li han portat un mòbil? Ell, que tot just va conèixer el telèfon fix, el fix d'aquells d'abans. Recordo tenir el número 107 i tenia que parlar amb l'operadora per dir-li amb la persona que es volia comunicar. D'això han passat molts d'anys. Ara els telèfons són petits, són de butxaca i diuen que són intel·ligents. Pots fer videoconferències, enviar missatges escrits i també missatges de veu. El Google és un buscador que et respon a totes les preguntes que li puguis fer. És potser l'enciclopèdia més gran del món. També té un sistema de localització, el GPS, que et marca el lloc allà on estàs en cada moment. Potser això et serviria o et podria servir per anar a pescar. Després ho parlem. Pots veure la tele, pots escoltar la ràdio. Recordo que escoltaves el Barça. Eres molt culer. Ara, amb el mòbil, pots veure els partits en directe, per la petita pantalla. Em pregunto com seria la reacció de l'avi a tot el que estem dient. Et posaries la boina i diries alguna cosa així. Noi, per parlar no necessito cap telèfon amb la gent. Vaig a la cantonada i parlo directament amb ells. En quant a consultar, no necessito consultar res. Amb el que sé, en tinc suficient. I sóc feliç. En quant a de les senyes, de fer servir el GPS, amb les senyes que tenim de tota la vida, sé exactament allà on estic a dins de l'aigua. Si estic en roquer o si estic en net. Potser l'única cosa que m'agradaria d'aquesta màquina és veure el Barça. Noi, no vinguis més amb ximpleries!